Sí, m'ha dit que sí. Em va agradar més. Sí, perquè l'altre estava en pandèmia. Sí, sí, però una vegada que jo... Com que demà em vindreu a buscar, on era? El Paco tampoc ha fet millor. El Paco sí que també guanya. No, perquè el dia que va guanyar... Va marxar abans. Va marxar abans. Sí, sí. Mira, que vaya pintarà. Sí, sí. És patàtic, és patàtic. I va de principi. Si ha sigut una merda de partit, fills meus. És que més els hi dic, eh? Sempre que són vuit. O són poques, o arriben tard, sempre fotem el ridícul. Quan una s'espera un cotxe i... Quan tenim un avantatge no ho aprofitem mai, al contrari. I els he dit, dic, no sé si dius que són sis, perquè total... Quan ja no contesta ell... Thank you.
Thank you.
per aver ensenyat. Thank you.
meno tirava. Se può, va sulla castagna mamma. Marxessin de la pista, no res. Podria deixar de gravar-ho. Yeah.
equipo en este momento. Un par de cosas.
està jugant. El Marco Llena té l'auto per jugar. Li fot un mal cap frit allà.
actuar. No. En aquest vídeo has d'actuar, ni que sigui difícil. No. Aquest senyor no ha fet un dia per un dia.
le devi fare reaccionare a sta parte. No, perché dopo la prima partita ho capito la sala. Mireia.
Peso. Un de pescador peso, just al costat del ministeri. A l'estiu és allò. Sí. Molt bé. Està l'hora. Bé. Jo quan surto, quan surti, t'ho dic. Cuida-te. Adéu. Tot el bé. No, no. Pues yo me lo tengo que llevar a la historia. Muy bien, pues llévate la historia. Pero... Puedes poner la cámara encima, pero si te da un golpe te quedas sin cámara. Se ha dejado una pieza. La pieza de arriba. Solo puedes dejar la cámara encima, un golpecito a la mierda la cámara. Bueno, lo llevaré yo, la pieza. ¿Las fichas estas están, sabes, de los interterritoriales? Si no están en el cajón, Iván. Y si no, al hambre. Lo que haga falta son. Estas son las tuyas. Ah, la tuya. Súper ficha. Dame la verdad. Es que me llevaban la cartera. Yo me siento la cartera. ¿Sabes lo que pasa? Que así un día tengo que pasar cualquier cosa y no tendría que ir a alguien. Lo que esto se va a ver, te necesitaba sellarlo solo porque no le cae yo. ¿Pero esto te lo dejo aquí, eh?
Exactament. Ahir l'odiaves més que avui. Ahir l'odiaves bastant més que avui. Thank you.
tens lliures per anar a la torba. I després ho ha fallat tot el altre. Ha dit la pròrroga. Yeah.
No ho puc creure. I van empatar, ja. Òscar, Òscar. Que fórida, fórida. Que no m'ha molat. Camacho, mételo, Camacho. Cada vegada que ell sigui les estrelles aixequen de les tècniques d'enquet. Partit de les nostres.
Tita la fa